distreta. Distreta, sí. Perquè quan estem molt acompanyats estem distrets. Sí. Quart aniversari de fer pues, un quadre. Llavors, bueno, Rems és de Rems. S'ajusta pues, al bon nom de la Fundació. Hem fet aquesta botella, bueno, hi ha aquesta botella, i a dins hem fet, aquí hem ficat unes targetes i hem ficat un missatge de que pensem nosaltres el que és Rems. Les repartirem per un de cadascú d'aquí Rems. Representen els guarniments d'un carro, o sigui, d'una mula. Això són els morrandis. Diu que si la dona no porta recades, diu que sembla un ruc, una cremilla que l'és en rubia. Sí. Si en alguna cosa podem ajudar-les, pues entonces les ajudem. I, además, soy una persona que soy muy divertido, a veces demasiado, y entonces aquí nos hemos juntado tres personas que les hacemos reír a toda la gente. Abajo, muy bien, y ahora de puntillas, arriba, puntillas, bomba, bomba! Fa dos mesos que venim, el meu home ha canviat totalment, ha agafat autoconfiança, torna a ser autoindependent, no sé si ho dic bé, ara pateix a afaitar-se, a posar la camisa maca, perquè quan arribi aquí, aquesta ajuda tan gran, torna a ser el meu Josep. Jo aquí estoy muy contenta y muy bien, la gente es cariñosa y nos lleva muy bien y estoy encantada. Yo les diría a las personas que tienen ya la mentalidad, que la tienen baja, les pediría, por favor, que vengan.